Bon dia, he vingut ací a parlar-vos de pollastres i almiralls. Concretament, vos vull parlar d'una batalla que va tindre lloc durant la Primera Guerra Púnica, en la que els romans i els cartaginesos s'enfrontaren en la mar, en l'actual Trapani, que en aquella època s'anomenava Drepana, i en llatí Drepanum, en un moment molt delicat d'aquesta guerra. Recordeu que en la Primera Guerra Púnica Roma i Cartago es disputaven el control de Sicília. Aquesta batalla tingué lloc en l'any 249 abans de Crist i sembla que abans d'iniciar-se conta l'anècdota que el cònsol Publi Claudi Pulcre va haver de consultar els auguris. Bàsicament els auguris consistien en treure uns pollastres que portaven a unes gàbies i donar-los cereals. Si els animals menjaven, aleshores tot indicava que les coses anaven bé. En canvi, si els pollastres no volien menjar, això s'interpretava que significava que els déus estaven en contra dels romans i que no havien de lliurar la batalla. El cas és que quan arriba l'hora de consultar els oracles, els pollastres que portava Publi Claudi Pulcre en el seu barco es van negar a menjar. Aleshores, Pulcre, presa de la còlera, agafà els pollastres i els feu llençar per la borda. Aquesta anècdota ens ha estat transmesa, entre d'altres, per ni més ni menys que Ciceró. Aquí teniu el text, que apareix al De Natura Deorum. Aquesta llegenda es va difondre i es reproduir en les obres de distints historiadors. La més significativa, evidentment, és la de Titus Livi, que malauradament s'ha perdut. Només conservem un xicotet resum en les anomenades perioques. Les perioques són, per dir-ho així, una mena d'índex dels distints llibres de la història aburbecòndita de Titus Livi, de la qual sols conservem les dècades primera, tercera, quarta i part de la cinquena. Malauradament, la dècada segona, que és en la que es contava la Primera Guerra Púnica, ha desaparegut, no la conservem. Però hi ha altres ecos d'aquesta obra, d'aquesta anècdota, també en el propi Livi, concretament al llibre 22, quan ens parla dels prolegòmens de la batalla de Carnes, en què els romans van haver de consultar també els averanys i en rebre una resposta negativa van haver de cancel·lar la batalla i ajornar-la un parell de dies. Malauradament el resultat tampoc és que de la batalla de Canes, com tots sabeu, tampoc fou massa favorable als romans, malgrat els seus escrúpols religiosos. Aquesta anècdota també s'ha recollit en els seguidors de Livi i també en alguns reculls d'anècdotes, com per exemple el de Valeri Màxim, amb molt poques varietats. Però vull que tingueu clar una cosa: això és una llegenda. Molt divertida, però una llegenda al capdavall. On s'origina aquesta història? Jo vos oferisc aquí una xicoteta reconstrucció de les fonts sobre la batalla de Drepana. Vull que tingueu present que les dues fonts prioritàries, les més properes als esdeveniments, que són la de Fabi Pictor i Filí d'Agrigent, estan perdudes. Jo si vos he marcat en color marró, vos he marcat les fonts romanes, perdudes, i en verd les fonts gregues. En color roig teniu les fonts romanes. També vos he marcat en una petita icona en quines fonts s'esmenta aquesta anècdota, en quines no s'esmenta i en quines no podem saber-ho perquè no les conservem. Com podeu veure, cap historiador grec esmenta aquesta anècdota. I atès que la font prioritària de la Primera Guerra Púnica és Polibi, jo crec que hauríem de ser molt escèptics i pensar que ens trobem davant d'una invenció, és a dir, d'una bola. Per a confirmar això, jo crec que caldria analitzar la realitat operacional i tàctica amb què es va trobar el cònsol Claudi en assumir el comandament. Perquè es feu una idea, l'any 250 a.C., els romans van decidir que per tal de dur a terme amb èxit la guerra, calia conquerir la plaça forta cartaginesa de Lilibeu, que es troba situada a l'extrem occidental de l'illa de Sicília.
que constitueix un cap de pont ideal per a llançar atacs contra Àfrica. Ara bé, Lilibeu estava fortament defesa i a banda, entre Lilibeu i les línies de comunicació romanes es trobava una altra base naval cartaginesa, que és la base de Drépana, que podeu veure aquí al mapa com es troba uns 50 quilòmetres al nord de Lilibeu. La situació que es va trobar Claudi quan va prendre el comandament i arribar a Lilibeu l'any 249 a.C. era catastròfica. Els cònsols de l'any anterior, que havien iniciat la campanya amb 4 legions completes i una esquadra de vora 200 vaixells de guerra, no sols no havien aconseguit capturar la plaça, és que ni tan sols havien aconseguit blocar-la, i els cartaginesos entraven i eixien com volien. No sols això, la presència d'una flota substancial cartaginesa a Drépana feia que no sols els romans es trobessin en una situació logística precària, sinó que també els propis cartaginesos llançaven atacs contra Itàlia i contra la resta de Sicília, obstaculitzant perjudicant greument el comerç i causant pànic i terror en les costes d'Itàlia. Això, quan arriba Claudi Pulcre a Lilibeu, és una situació que requereix mesures molt dràstiques. També cal tindre en compte que Claudi no va acudir amb totes les forces romanes, sinó que el seu col·lega en el consolat, el Luci Juni, de forma que quan arriba Clàudia ja es va trobar que només tenia un centenar de barcos de guerra i un parell de legions. Aquestes legions havien patit greus danys i s'havia desencadenat una epidèmia. La situació era difícil, no només els cartaginesos havien destruït les màquines de setge, sinó que a banda s'havia produït un pest entre els ascensals. El bloqueig marítim calia fer-ne efectiu, i això és el que va dur a terme Claudi. És una cosa que en les fonts no queda clarament reflectit, perquè Polibi, en el seu llibre 1, no atribueix personalment a Claudi l'èxit en el bloqueig. Tanmateix, si llegim els Sonares, que va fer un resum de la història de Roma de Ion Cassi, veurem que sí, que va ser ell personalment qui va aconseguir blocar definitivament Lilibeu. Altra qüestió era posar fi a les incursions cartagineses contra Sicília i la resta i també la costa d'Itàlia, que gestionava també des de la base. Aquesta situació, a nivell operacional, només tenia una solució lògica, i aquesta solució era atacar Drépana. Això haguera suposat una resposta coherent als problemes en què es trobaven els romans. I també hi havia un factor que Polibi esmenta, i és que els cartaginesos es disposaven a enviar una esquadra de 70 vaixells, de 70 quinquerrems, a les ordres d'un dels seus almiralls de més renom, un tal Carcano. El problema és que, clar, si la meitat de la flota romana es trobava a Roma preparant l'operació amb l'altre cònsol, això deixava a Claudi en possessió de 100 quinquerrems, 120 quinquerrems, i en la perspectiva que es juntaren dues flotes cartagineses, la que ja estava present a Drépana, que calculen tindria uns efectius d'uns 100-120 vaixells, més les 70 que provenen d'Àfrica. En aquesta situació d'absoluta inferioritat numèrica, els romans s'havien vist en una situació molt complicada. I jo diria sí. Aleshores, si la decisió d'atacar Drépana és completament coherent i no hi ha cap entrebanc tàctic ni és una qüestió de mala estratègia, per què aquesta anècdota? I per què cal desmentir-la? Mireu, al llarg de la historiografia dels últims 2 segles, aquesta història ha estat repetida i repetida de forma crítica per historiadors molt prestigiosos com ara Gill o com per exemple
o per exemple Conrad, que han pintat aquest escenari. Els romans, mariners romans, en veure com el seu cònsol llançava per la borda els pollastres salvats i sense el sacrilegi, van quedar completament desmoralitzats i van marxar a la batalla com autèntics enemics a les portes de Roma. Però és cert, reflecteix això la realitat. Si llegim Polibi veurem que no. Polibi és explícit i ens diu que tots navegaven voluntaris i es van mostrar d'acord, tant els mariners nouvinguts com els veterans. I tots estaven molt motivats perquè la travessa era curta i semblava que tindrien un bon botí. Aleshores, quina desmoralització n'hi ha si la nostra font principal, que és Polibi, ens afirma que els romans anaven de ben grat a la batalla? Jo crec que aquí estem davant d'una ficció analítica. Però és que, és més, si analitzem el context estratègic, veurem que el Claudio estava actuant amb l'aprovació explícita del senat que li havia enviat mariners. Vegem que el seu col·lega del consolat possiblement havia planificat els seus moviments de forma coordinada amb l'atac a Drépana. Però, i això vull que quedi molt clar, aquesta decisió d'operar amb dues tropes romanes de forma separada era contrària a la doctrina operacional precedent. Era innovadora. I també cal que tindre en compte que un altre indici de que aquí ens trobem davant d'una operació coordinada a gran escala és el fet que després de la batalla se'ns conta que Claudi va recórrer a tot tipus d'estratègies per tal de notificar la seva desfeta. I el fet que la flota romana del seu col·lega fora destruïda ens fa pensar que no hi hagué temps material per a fer-ho. És a dir, que possiblement amb dues operacions, com podeu veure el mapa, van una pel nord, la de Claudi Pulcre, i l'altra per sud, partint de Siracusa, estaven coordinades entre elles i no tenien possibilitat tanmateix de comunicar-se entre elles. Luci Juni va perdre tota la seva flota arran d'una tempesta, i curiosament Ciceró també l'acusa d'haver ignorat els augurs. Això crec jo que ens hauria d'obligar a aturar-nos i tractar de fer un perfil psicològic del cònsol Claudi. La saviesa heretada, és a dir, allò que ens transmeten Ciceró, Dèlec Màxim, Livi, ens fan pensar que es tractava d'un caràcter autoritari i arrogant, ambiciós. Això se'n fa ressò un historiador molt important com és Saavedra. D'altres, com Thiel i Rogers, el caracteritzen com un militar irreflexiu i incompetent, mentre que Ciceró el caracteritza com el típic Claudi que menysté la voluntat dels déus i fa el que li dona la gana perquè és un aristòcrata i pot fer el que vol. I aquestes valoracions també cal dir que es generen amb una tradició historiogràfica propagandística que és hostil als Claudis, i aquesta tradició ja fou detectada per Mommsen al segle XIX. La realitat és distinta. Stradales i Polibi ens mostren que Claudi era un oficial que es trobava en una situació molt complicada, que va resoldre amb èxit la situació immediata a Lilibeu i que va ser capaç de planificar i encapçalar una operació ofensiva coherent amb la doctrina estratègica i tàctica romana, que consisteix bàsicament en llançar un atac preventiu sempre que siga possible, i que a banda comptava amb el suport dels seus subordinats. Això faria que la desfeta no s'expliqui per factors psicològics ni personals, sinó per factors tàctics, bàsicament l'absència del factor sorpresa i la impossibilitat que té un almirall en una època en la qual no existeix la ràdio de donar una resposta coordinada a un canvi imprevist en la situació. I és que, quan va atacar Drépana, no va comptar amb el factor sorpresa. Els cartaginesos estaven esperant-lo. És un poc inapropiat pressuposar incompetència on simplement es poden explicar les coses per mala sort. I ara bé, qui fou el veritable responsable del desastre romà del 249? La complexitat de les operacions faria pensar que és possible que hi hagués una planificació centralitzada i, si la hi havia, el responsable últim seria el Senat, que és l'organisme que pren les decisions d'aquest nivell. Segons els Scholia Audiència, que són una sèrie de comentaris que es fan a alguns dels discursos de Ciceró, l'acusació que es va fer a Claudi Pulcre era l'hyperduelio, d'alta traïció, i fou feta per iniciativa dels tributs de la plex, mentre que d'altra banda, Claudi Pulcre fou acusat d'haver actuat de forma precipitada e irreflexiva. Però, cal que ens aturem un momentet i pensem que hi ha aquí algunes inconsistències. La primera és la figura, a l'Escolia Audiència,
història de París associada a la figura de Publi Clodi Pulcre. Us recorde que Publi Clodi Pulcre és un contemporani de Ciceró. És a dir, una persona que va viure 200 anys després d'aquesta batalla naval i que compartia el mateix nom, perquè era un dels seus descendents. És més, veieu com en el de Natura Deorum i en altres llocs, Ciceró es refereix al cònsol de la Primera Guerra Púnica, com Publi Clodi Pulcre, no com Publi Claudi Pulcre. Un aristòcrata del segle III abans de Crist mai en la vida s'haguera fet anomenar Clodi. Clodi és una pronunciació vulgar i distorsionada, que segons compten va adoptar Publi Claudi Pulcre, el tribú de la plebs del segle abans de Crist, per tal de ser acceptat com a tribú de la plebs. En cas del tribú de la plebs, cal que sigués plebeu. I el que va fer aquest senyor va ser vulgaritzar el seu cognom. Una altra inconsistència és que Valeri Màxim i l'Escola Goviense afirmen que Pulcre va evadir la condemna a causa d'una tronada. I estableixen un símil, i és que, com que va perdre la seva flota en una tempesta, fou salvat d'una condemna també gràcies a una tempesta. Tanmateix, jo recordo haver-vos dit que la flota romana de Claudi Pulcre fou destruïda pels cartaginesos. Quina fou la flota que es va perdre per causa d'una tempesta? La del seu col·lega, la de Luci Juni Pullus, que casualment també havia estat acusat d'haver contravingut els auspicis. La nostra proposta interpretativa és la següent, i és que potser es va produir una confusió en les fonts analístiques i que atribuïren a Publi Claudi Pulcre algunes de les accions i els fracassos del seu col·lega Luci Juni Pullus, confusió en què Polibi no va incórrer. Podríem veure així un possible intent d'exonerar el Senat de la seva responsabilitat, tot i que això és un poc difícil de sostindre. També cal tenir en compte que l'anècdota fou recollida per Ciceró en la seva forma definitiva per tal de desacreditar els Claudis, i fou recollida tal qual per Livi i els seus epígons, que la van aplicar de forma completament acrítica. Curiosament, Livi tenia accés, i sabem que Livi va llegir Polibi. El que no reflexionés sobre això resulta curiós. Aquí vos deixo una bibliografia seleccionada i vos dono les gràcies per la vostra atenció i el vostre temps. Moltíssimes gràcies.